En els mòduls de preventius no hi ha activitats, no hi ha absolutament res a fer. Són com mòduls per acabar minant l'autoestima de qualsevol persona. Les cel·les no estan obertes, això vol dir que tanquen sempre, quan tu surts tanquen, no pots entrar fins que no tornen a obrir a l'hora que pertoca i entres en un dia a dia del més avorrit que us podeu imaginar. Els mòduls de respecte, que per entrar al mòdul de respecte no et facin xantatges. Un pres que sigui una mica rebel o que defensi, és el que deia ell, una mala contestació pot ser un motiu d'un parte. Qualsevol cosa pot ser motiu de parte, amb el que mai podràs estar en un mòdul de respecte, perquè el mòdul de respecte representa que està una mica com gestionat pels presos mateix i tenen una mica més d'autonomia. Però clar, per entrar al mòdul de respecte, vull dir, no pot ser una persona que estiguis mal considerada. Els maten, els deixen morir, els maten, els inflen de medicació, els peguen, els torturen, els hi falten el respecte. I ja no diem d'un pres que no tingui família, perquè llavors sí que és el cabeza de turco, allà on tots els funcionaris treuen tota la seva mala hòstia, perquè saben que no té ningú al darrere, perquè saben que ningú anirà a ajudar-los ni a defendre'ls. I les famílies necessitem recolzament, que els presos no tenen abogats. L'abogat penalista, quan arriba al judici i es condena el pres, acaba la seva feina, però quan un pres entra a la presó, tots els problemes que té a dintre de la presó, en aquest moment el pres no té representació legal. Falta un abogat penitenciari que faci el seguiment d'aquest pres per fer instàncies, per fer reclamacions de totes les putades que se li fan. Sí, estan amenaçats, els treuen els privilegis si es posen en vaga de fam, vull dir, no és fàcil estar a la presó i no és fàcil que respectin els teus drets. De fet, no es respecten els drets a les presons, no hi ha cap dret. Tu entres allà i a partir d'ahir no només treuen la teva llibertat, no, et treuen tots els teus drets. No tens cap dret allà. El que arriba a trasbalsar una família tenir una persona a la presó. Per mi tots els presos són iguals, polítics o no polítics, tots són polítics d'alguna manera, ¿no? El 90% de los casos es gente que además está hiper ultra medicada, que tiene algún trastorno o enfermedad mental y están totalmente abandonados. Que pudieron entrar más o menos así, yo creo que la cárcel los terminó de enfermar, ¿no? La sobremedicación, especialmente en las mujeres, es impresionante. O sea, hay que pensar que, por ejemplo, el índice de suicidios en Cataluña de la gente que está dentro de la cárcel es 7 veces superior a la gente que está en libertad.